FOCER, l'agrupació, forma part d'un conjunt d'altres entitats, de la Federació Catalana, Imatges Sense Fronteres, la Federació Espanyola. Quin paper tenen totes aquestes entitats en el món de la fotografia? El paper de les entitats sempre ve a ser el mateix pràcticament a tot el món. L'entitat s'ha constituït perquè el fotògraf pugui arribar més lluny d'on individualment arribaria. D'aquesta manera, doncs, s'associa primer amb una entitat fotogràfica, perquè ja se suposa que disposa de més eines per portar endavant la seva afició, no sols eines materials, sinó també les eines de convivència, d'intercanvi d'experiències. I llavors això amb una associació, amb una sèrie de persones, doncs és molt fàcil d'intercanviar opinions i intercanviar punts de vista. Al mateix temps, l'associació pot tenir espais on un individualment possiblement no pot arribar, com pot ser un estudi, com pot ser actualment un taller d'informàtica on es pugui ampliar, manipular les fotografies. També té més accés com a entitat als estaments de la ciutat o de la població on està. A partir d'aquí, doncs, es creen uns estaments ja superiors, que és els que s'encarreguen d'alguna manera d'aglutinar les associacions. En aquest cas, el nostre és la Federació Catalana, amb altres és altres federacions territorials. Partint de les federacions territorials, es crea la Confederació Espanyola, que d'alguna manera representa la fotografia espanyola, i la representa per anar més enllà del que és l'àmbit espanyol. A partir d'aquí hi ha diverses entitats d'àmbit internacional que cada una més o menys juga el mateix paper, amb lleugeres variants, que és la que et situen en el món. En aquest cas pot ser la Imatges Sense Fronteres, pot ser la Federació Internacional d'Art Fotogràfic, com pot ser també la Photographic Society of America, que són les principals entitats que d'alguna manera estan instal·lades a tots els països i que permeten la difusió i l'intercanvi de fotografies del fotògraf mitjançant aquest escalat i aquesta manera un pot arribar a on no hagués arribat o li hagués sigut molt més difícil d'arribar individualment.